estem agafant el relleu. El relleu de tants i tantes de vosaltres que durant dècades heu mantingut la flama i la resistència del nostre poble i del nostre país. Gràcies per fer-ho. Des de la Generalitat Valenciana ens han destrossat la nostra llengua i cultura. Han destruït la nostra terra, han especulat, han gestionat l'economia per als amiguets, ens han empobrit, ens han suprimit el sector financer valencià, els nostres bancs i les nostres caixes. Eren els que millor sabien gestionar. I anaven a posar a València en el mapa. I sí que ens han posat en el mapa de la vergonya i de la indignitat. Però hi ha la bola llarga. Què ha fet el PP? Vos faré un resum. El mateix que la Generalitat. Ha seguit bé el model. Segons el Ministeri d'Hisenda, la bola llarga deu en 2014 més de 5 milions d'euros quan tenim un pressupost de 2 milions. Ha endeutat tota una generació de pobletans amb ciment inútil, ha fet impossible un gran benestar de serveis públics que podríem haver tingut. Tenim 340 parats, més els que no estan apuntats a l'atur. Tenim 152 pobletans censats a l'estranger per no trobar un futur digne a la seva terra. Aquestes xifres no compten els immigrants que estan dins de la geografia espanyola. A 2012 es va realitzar un préstec per a 10 anys per a proveïdors, amb un total de 3.700.000 euros. L'import d'aquest préstec, que molta gent, l'important d'aquest préstec que molta gent no veu, no és el préstec en si mateix, sinó la barbaritat de factures impagades d'anys que tenia l'Ajuntament i que l'Estat va obligar a pagar a l'Ajuntament. I por ens fa saber quantes factures hi haurà als calaixos dels últims 3 anys. Eixa era la gestió del PP a la Pobla de 2003 fins 2012. El ja pagarem. Els interessos que paga l'Ajuntament han passat de 90.000 euros a 300.000 euros amb la gestió del PP. El govern del PP ha pujat totes les taxes possibles dels serveis al nostre poble. La piscina, la guarderia, un 200% a l'escola d'adults, i ha retallat durant aquests 12 anys tot el que ha pogut. Per exemple, a l'escola no tenen conserge, perquè l'alcalde diu que no és obligatori per llei posar-lo, que se reestructuren l'horari escolar els professors. L'AMPA de l'escola en ocasions ha tingut que posar diners fins i tot per a que els xiquets tinguin paper de bar. Vergonyós. I ens preocupen molt les frases de Soler que diu als plenaris, que no té cap obligació de mantenir ni la nostra estimada guarderia municipal ni l'escola d'adults. Frases que ens avancen que quan trobi alguna oportunitat les privatitzarà o les tancarà. Ja tenim experiència. Recordeu la residència municipal. Ens la va tancar, sense fer cas ni als treballadors, ni als familiars, ni als veïns que es manifestaven i recollien firmes, ni a tota l'oposició en el seu conjunt. Va intentar privatitzar-la, construint una de 6 milions d'euros. I ahí la tenim. Així ha quedat. Fins i tot els treballadors que intentaven construir-la tindrien que posar una pancarta que deia «Queremos cobrar». Ni tenim pública ni tenim privada. Tots recordem el Monterrey. Després de dècades fent política sobre el gran teatre... Tots recordeu el Monterrey. Després de dècades fent política sobre el gran teatre Monterrey, el resultat és més d'1 milió d'euros públics invertits, una subvenció perduda al 2008 per la mala gestió del PP de 900.000 euros, que al tornar-la a demanar fou de 800.000, i 1.089 butaques comprades al preu de 181 euros la butaca, però el millor d'això és que al projecte del teatre sols caben 779 i se compraran 1.089. Tenim 310 butaques sobrant 56.000 euros malversats. Al remat, al Monterrey només tenim. No tenim res. Les portes tancades, les butaques amuntonades, mentre l'arquitecte municipal diu que calen 800.000 euros més d'inversió. La subvenció de conselleria, ara ens trauen avui un llibre de gestió i ens diu que a 2021 arribaran. Ja no ens creguem les seues mentides. El pàrquing de camions, fantasma. 69.000 euros el terreny, 450.000 euros del Servef per construir-lo, un retard de 3 mesos en pagar als treballadors, una entrevista de treball per escollir els 24 treballadors on valia el mateix, la entrevista
que els mèrits acreditats. O sigui, totalment discrecional. La zona urbanitzable del poliesportiu, 1.415.147 euros, 28.502 metres quadrats. I ahí ho tenim, un altre desert. Tercera fase de la Colossó, que després de canviar 3 vegades d'empresa en la seva construcció ens ha costat 3.257.000 euros. I ahí la tenim, deserta, amb una sentència del contenciós administratiu que declarava il·legal el pall i que el Partit Popular ens va amagar. Amb pleits, amb 4 cases no acabades que no tenen llum i estan pagant la seva hipoteca ja fa 6 anys. Ninguna constructora ha pagat a l'Ajuntament els patis. Després, el famós corralot, que era durant diverses legislatures la gran proposta medioambiental del PP a la Pobla. Després de diverses subvencions, podeu anar a la Pobla. Ahí el tenim, tancat. Allò mai vist. El PP va decidir que la Pobla necessitava parquímetres per als seus problemes de tràfic inexistents. I ahí els tenim. Són gratuïts i no funcionen. Les 2 últimes promeses del PP incomplides són llevar-li a l'institut la ràdio Esplugues a Vitacurs, dient que anava a fer una ràdio municipal a gener i que anàvem a poder participar tots. Ja estem a abril i res de res. I el Museu Municipal, que al llibre de festes d'octubre li posava la inauguració el 9 d'octubre. I res de res. Ni tan sols sabem encara on està el Crist del cementeri, que no ens ho diuen. Sobre la transparència i participació de l'Ajuntament, no ens han deixat presentar cap moció al plenari en 4 anys, en quan sols feia falta la voluntat de l'alcalde per a poder presentar. Aquesta mateixa setmana hem conegut una sentència del contenciós administratiu favorable a una treballadora de l'Ajuntament, que demostra les formes de gestió d'aquest equip de govern. No hi ha cap criteri tècnic per al suplement de productivitat a l'Ajuntament. Diferències de més de 200 euros entre treballadors, sense saber per què, sols per la voluntat de l'alcalde. No hi ha tampoc catàleg dels llocs de treball a l'Ajuntament. No sabem quina és la funció de cadascun. Des de Compromís volem trencar amb totes aquestes polítiques que ha realitzat el PP durant els últims anys. Volem acabar amb aquesta política de ciment que ens ha portat a la ruïna. Compromís serà garantia del manteniment dels serveis públics del nostre poble en el seu millor estat. A l'Ajuntament realitzarem primer que res una auditoria ciutadana dels comptes, per a que tots els ciutadans sàpiguen la situació del seu Ajuntament. Organitzarem els barris en organitzacions veïnals, que tindran veu a les comissions, per opinar quines són les seues necessitats. I també realitzarem una consulta popular perquè la gent té dret a decidir sobre el seu poble, per saber quines són les autèntiques prioritats de la població. Amb Compromís no sols elegiràs una vegada cada 4 anys, elegiràs contínuament sobre el teu municipi. També acabarem amb tots els favoritismes a l'Ajuntament i crearem els criteris per al suplement de productivitat i el catàleg dels llocs de treball, que el PP en 12 anys no ha tingut temps. Des de Compromís pensem que aquesta situació sols la podem solucionar entre tots i totes, i no, com ha dit el PSOE autonòmic amb el seu lema, ho arreglarem. Nosaltres vindrem i ho arreglarem. Eixa és una de les diferències entre el bipartidisme i els qui no som bipartidisme. Avui ens trauen el llibre de gestió, com he dit abans. Una animalada de llibre que no diu res de nou. És una repetició dels fem Pobla que han tret últimament. Un copia i pega. No tenen res més a dir. Llàstima de diners. Teníem pressa per repartir-ho. Serà perquè avui tenim la presentació nosaltres? Avui dissabte 28 de març, amb 16 treballadors de l'Ajuntament repartint. La foto de portada és fosca i de nit, com els anys de govern del PP. Mireu, a mi me costa un sacrifici personal estar així, i a tot el meu col·lectiu també. Un candidat pot sumar o pot restar, però els que guanyen unes eleccions són els equips, i aquest és magnífic. Molta gent porta molt de temps cansada dels de sempre. Ara és el moment. Queden 2 mesos curts per a les eleccions. Armimeu el muscle, ajudeu-nos. Participeu dels nostres actes que realitzarem a maig per explicar el nostre programa electoral. Parleu amb els vostres veïns, amics, familiars. Dieu-los que Compromís és una gran opció per a canviar. No per a un recanvi de sigles, sinó per a un canvi real. És el moment, com deia Fuster, tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. I o ara o mai. Hem de recuperar
la dignitat de ser valencià i de ser pobletà. El nostre poble naix després de la Reconquesta. És un poble agermanat, que participà a la primera revolta popular d'Europa, les germanies al nostre país. Tinguérem una batalla així al costat, al pont dels soldats, s'ha anat a Cogullada. Som un poble maulet, també, contra els borbons, i el seu sistema centralista francès, que ens implantà el decret de nova planta, que encara tenim vigent avui en dia. És un poble que, front a la repressió, a dins de les forces de seguretat de principis del segle XX, eixia al carrer per manifestar-se per els seus drets laborals als successos de la Pobla Llarga de 1919. Encara queda el forat d'una bala a una canalera al carrer. I és un poble republicà. Estem orgullosos del nostre poble. I després de 40 anys de democràcia, ja és el moment de tenir un partit valencià a l'Ajuntament. Ens crida la història. Els somriures de Compromís van a omplir les urnes a maig. I les urnes ompliran de regidors i d'alcaldes dels nostres ajuntaments. I en aquesta ocasió, els somriures de Compromís no van a passar de llarg per la Pobla Llarga. Van a quedar-se també en la Pobla Llarga. Recupereu la il·lusió. Feu que molta gent la recuperi. Tornem a somriure. Soler les nostres institucions. Per acabar, m'agradaria llançar un missatge des d'ací al PP de la Pobla Llarga, que segur que els arriba. Prepareu-se per estar a l'oposició a partir de maig. Se n'aneu a l'oposició!